Obrim informatiu amb esta imatge. Són tots els guardonats i guardonades amb les distincions de la Generalitat. Foto de família. Avui, 9 d'octubre, es commemora el naixement del poble valencià. Dia, per tant, de símbols identitaris com el que veuen. La Reial Senyera ha desfilat en la processó cívica que ha recuperat aquest recorregut habitual. Bona vesprada, avui estem de plató i fem l'informatiu, part de l'informatiu, des d'este espai, des d'este lloc privilegiat, des de la Catedral de València. El 9 d'octubre, ja ho han vist, ho saben, és una jornada festiva, però també, com ara escoltaran, una jornada de reivindicacions institucionals i polítiques. Són imprescindibles uns pactes autonòmics de segona generació que actualitzen l'estat autonòmic, un reset territorial, per una Espanya polifònica que no ofegue el potencial de cap autonomia. El cap del Consell ha aprofitat el seu discurs per a reiterar una demanda, la d'un finançament just, amb el repartiment autonòmic dels pressupostos generals de l'Estat de rerefons. La celebració del 9 d'octubre i la commemoració del nostre naixement com a poble recorre la Comunitat Valenciana. Ciutats com Xàtiva i Oriola s'han fet actes, allí s'han fet actes institucionals, mentre que a altres ciutats com Alcoi, Gandia, Morella o Borriana, els actes han tingut una vessant més cultural. I el dia ens deixa altres titulars. Donem ara la paraula a Patricia Ramírez des del plató. Sí, Victòria, entre estos, l'estrena de l'abonament gratuït del transport públic per als menors de 30 anys. Esta mesura, recordem, permet accedir de vegades al metro, els trams d'Alacant i Castelló de la Plana i els autobusos interurbans i també urbans de la ciutat de València. Apenas un centenar de persones han aconseguit gaudir ja d'esta mesura pels problemes en la pàgina web. Esta ha sigut la dura resposta de Putin sobre la ciutat de Zaporizhia, al colp al pont de Crimea, el símbol de l'annexió, bombardets a edificis residencials amb 17 persones mortes i 49 ferides, entre elles 6 menors. En els esports, dia especial també per a clubs centenaris com ara l'Elx, el Castelló i l'Hèrcules, distingits pel govern valencià, així com ara l'expilotari Pigat o l'àrbitre Mateu Laoz. Tot en este 9 d'octubre en què l'esport valencià pot alçar un nou títol, la Supercopa d'Espanya, que es juga esta vesprada el València Bàsquet contra l'Espart Girona. En les hores prèvies al final, les jugadores taronges han fet treball d'activació a Vitoria, on poden revalidar el trofeu. Ja ho han vist, la festa dels valencians i les valencianes es viu avui al carrer i per això estem també molt pendents del cel i del que ens depara l'oratge per a este 9 d'octubre. Joan Carles Fortea, bon dia. Esperem un oratge variable? Bona vesprada, Patricia. Efectivament, variable, alternant el sol en moments en què està més cobert, amb unes temperatures que cap al litoral es mantenen agradables, entre els 22 i els 25 graus. Esta vesprada tindrem ruixats alguna tempesta, però concentrades cap a l'interior. No esperem que arriben a punts del litoral. Però atenció, avisos actius per a demà i després demà. Tornen les pluges i tornen les pluges intenses. Sobretot demà de vesprada. Avançaran des de l'interior cap al litoral. I la nit, de dilluns a dimarts, les pluges podrien ser destacables de nou cap a punts del litoral. Es mantindrien encara dimecres i escamparia a partir de dijous. Veurem també a l'espai de l'oratge les quantitats replegades al llarg d'esta passada matinada, tot en detall al final de l'informatiu. Veníem d'un silenci antic i molt llarg. Espero ser estimat i acceptat entre els meus. En estos temps de postració moral, de
pessimisme congènit que es compagina amb una banalitat més frívola i demolidora, hi ha persones, com els que m'envolten, que es lleven tots els dies disposats a posar el seu esforç al servei del seu talent per fer una vida més agradable, suportable i digna de ser viscuda. Avui, 9 d'octubre, el poble valencià és l'absolut protagonista i algunes personalitats, alguns col·lectius en concret, ho són de manera especial. Ho hem vist, parlava l'escriptor Manuel Vicent en representació en nom de les que avui al Palau de la Generalitat han rebut l'alta distinció. Ha sigut en un acte solemne i, com tots els anys, amb moments realment emotius. Connectem en directe amb Xavi Carro, que ha estat seguint este matí l'acte. Conta'ns. Sí, Victòria, ha sigut un acte intens i molt emotiu. Destacar 3 moments especials. Un, quan la nora del poeta oriolà Miguel Hernández ha recollit l'alta distinció de la Generalitat a títol pòstum, o quan ho ha fet el fill d'Enric Valor, que dels nervis, com ell ha reconegut, de l'emoció, li ha caigut fins i tot la medalla a terra. O el moment en què s'ha entregat aquesta alta distinció. Repàs a l'actualitat des d'un lloc privilegiat, la Catedral de València. Els recordem, això sí, que a les 6 de la vesprada, especial informatiu per acostar-los les manifestacions que recorreran la ciutat de València per este 9 d'octubre. Moltes gràcies per la seva atenció i que passen una bona vesprada.